Bona tarda. Comencem doncs la sessió ordinària de març del ple municipal amb una data una mica complicada, però contents de poder-ho encabir al mig d'una festa que es va desenvolupar prou bé durant aquest cap de setmana. Comencem doncs amb l'ordre del dia del ple, però prèviament farem lectura d'un manifest. Farem una lectura de la declaració de la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments Solidaris amb el poble saharaui i de la Federació d'Associacions Catalanes Amigues del Poble Saharaui en suport al dret d'autodeterminació del poble saharaui. El passat 18 de març es feia públic que el govern espanyol havia trencat la seva posició neutral respecte al conflicte al Sàhara Occidental mitjançant una carta dirigida a Mohamed VI en què mostrava el seu suport al pla d'autonomia presentat pel Marroc l'any 2007. Posteriorment, el ministre d'Exteriors, José Manuel Álvarez, va ratificar el posicionament del president del govern, Pedro Sánchez, anunciant en roda de premsa una nova etapa en les relacions entre el Marroc i l'estat espanyol. Amb aquest gir, el govern espanyol trenca el consens àmpliament consolidat sobre el conflicte, tant en el marc de les Nacions Unides com entre les forces polítiques del Congrés dels Diputats, segons el qual la seva solució ha de passar per la lliure autodeterminació del poble saharaui. La proposta d'autonomia confronta aquest principi d'autodeterminació, ja que tal com es contempla els acords de pau signats l'any 1991 entre el Marroc i el Front Polisario, la via de resolució del conflicte és mitjançant la celebració d'un referèndum. El govern espanyol ha adoptat el nou posicionament en un moment especialment delicat a la regió, enmig de l'increment de la confrontació geopolítica al Magreb, amb el trencament de relacions diplomàtiques entre l'Algèria i el Marroc i amb la reobertura del conflicte armat al Sàhara Occidental des del novembre del 2020. La decisió ve a agreujar un conflicte que s'arrossega des de fa 46 anys i arriba com a resposta al conflicte diplomàtic entre els regnes d'Espanya i del Marroc, fruit de l'hospitalització a territori espanyol del president de la República Àrab Saudí Democràtica, Rast, i el líder del Front Polisario, Brahim Ghali, de 73 anys, l'abril del 2021, per raons estrictament humanitàries, segons el govern espanyol. Aquest fet va comportar que Rabat no impedís l'entrada a Ceuta de fins a 12.000 persones que es trobaven en territori marroquí, una frontera que habitualment s'encarrega de blindar la immigració per encàrrec de Madrid. En aquell moment el Marroc ja va advertir que la situació de crisi entre els dos estats anava més enllà de l'acollida hospitalària i que reclamava un posicionament contundent per part del govern espanyol a favor de l'ocupació del Sàhara, un pronunciament que finalment ha arribat. El nou escenari no només perjudica els drets del poble saharaui, sinó que ho fa a costa de perpetuar la vulneració dels drets de les persones migrants i refugiades amb l'externalització de les fronteres i de les polítiques migratòries. D'altra banda, el portaveu del secretari general de l'ONU ha recordat que el conflicte ha de resoldre's amb un compromís entre les parts i dins del procés polític facilitat per l'ONU. L'estat espanyol no pot ignorar aquest context i, d'acord amb la seva responsabilitat històrica amb el poble saharaui, ha de treballar en favor del compliment de la legalitat internacional. En cap cas el govern pot negociar ni qüestionar el dret del poble saharaui a l'autodeterminació i, per tant, donar suport a un pla com el d'autonomia que qüestiona el dret dels i les saharauis. Per tot això, la JUST proposa l'adopció dels acords que segueixen, demanar al govern de l'estat espanyol que rectifiqui de forma immediata el seu posicionament favorable a un pla d'autonomia del Sàhara Occidental que és contrari als drets del poble saharaui. 2. Demanar al govern espanyol que tingui una actitud proactiva favorable a la realització del referèndum d'autodeterminació del Sàhara Occidental, tal com li correspon com a potència administradora del territori de denúncia de les repetides violacions dels drets humans que pateix el poble saharaui als territoris ocupats pel Marroc. 3. Instar al Parlament de Catalunya que constitueixi l'intergrup per la pau i la llibertat al Sàhara, ja que malgrat haver estat en funcionament les darreres legislatures, més d'un any després de l'inici de la 13ª, continua sense activar-se per tal que Catalunya tingui una representació institucional de màxim nivell a l'hora de fer arribar el seu suport a la resolució pacífica i respectuosa amb els drets del poble saharaui. I 4. Fer arribar aquest acord al Ministeri d'Afers Exteriors i Cooperació del Govern d'Espanya, al Parlament de Catalunya, al Departament d'Acció Exterior i Govern de la Generalitat de Catalunya, a la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments amb el Poble Saharaui, al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, a la Federació d'Associacions Catalanes Amigues del Poble Saharaui i a la Delegació del Front Polisario a Catalunya. Molt bé, moltes gràcies. A partir d'aquí, doncs, avancem amb l'ordre del dia previst.
Aprovació de la videoacta del dia 28 de febrer del 2022. Seguim amb propostes d'educació, canvi del sistema de gestió de l'Escola de Música. Es proposa al plenari municipal l'adopció dels acords que segueixen. Primer, aprovar inicialment la memòria, el projecte d'establiment i la modificació del reglament regulador del servei de l'Escola de Música que preveuen el canvi de gestió de forma indirecta a gestió directa. Segon, exposar al públic durant 30 dies hàbils a través d'edictes que s'inseriran al butlletí oficial de la província, al DOC, al diari Ara i al tauler d'edictes electrònic de l'Ajuntament per tal que qualsevol persona presenti les al·legacions i reclamacions que consideri pertinents. El termini d'informació pública començarà a comptar des de l'any demà de l'última de les publicacions oficials abans esmentades. En cas que no es presentin al·legacions contra l'acord d'aprovació inicial, la modificació del reglament quedarà definitivament aprovada sense necessitat de resolució expressa i es farà constar els efectes de l'aprovació per decret de l'alcaldia. Tercer, un cop aprovada definitivament l'aprovació de la modificació del reglament de l'Escola de Música, es procedirà a la publicació íntegra en el butlletí oficial de la província i alhora anunciar al DOC la referència en el qual s'hagi publicat íntegrament la modificació del text, la qual entrarà en vigor quan s'hagi publicat completament el text i hagi transcorregut el termini de 15 dies hàbils des de la notificació de l'aprovació definitiva del reglament a l'Administració de l'Estat i la Generalitat de Catalunya. Bé, gràcies. En disposició de la regidora defensaré el ple d'aquesta àrea d'educació. En aquest punt que portem avui a aprovació al ple municipal fem un doble canvi a l'actual Escola de Música Municipal. Fem el canvi de gestió i el canvi de model. Per una banda, el servei passarà de ser una licitació a gestió directa. Continuarem donant un servei públic amb bons professionals i tots seran contractats des de l'Ajuntament, amb el que això implica de millor coordinació des de la regidoria. Pel que fa al model, volem implementar un nou pla d'estudis amb una missió més àmplia, la iniciació, la culturització, la pràctica i l'aprofundiment en l'ensenyament de música per infants, joves i persones adultes. El reglament contempla un pla d'estudis amb un programa general segons edats i nivells, però l'oferta va més enllà. Serà àmplia i oberta, flexible i de qualitat, i ha de poder atendre la diversitat d'interessos i necessitats de tots els ciutadans. Quan ens referim a diversitat, volem dir que ha de permetre escolaritzar alumnes amb necessitats educatives especials i potenciar els alumnes amb expectatives de professionalització, sense oblidar que ens estem adreçant a tota la ciutadania. Per tant, en el moment de planificar l'oferta educativa, es tindrà en compte que ens estem adreçant a tota la comunitat, infants, joves i adults, i que ha d'incloure un ampli ventall de músiques i respondre a diferents interessos. No només hi haurà els cursos de llarga durada, sinó que també es programaran cursos monogràfics i activitats de curta durada per tots els públics. I tot i que no en un primer moment, però el reglament també deixa la porta oberta a ensenyaments en altres disciplines artístiques com poden ser les danses. En aquest model ha de contribuir a la cohesió, inclusió i la sensibilització social i aportar valor cultural i social a Torelló. L'escola ha d'estar arrelada al territori i n'ha de ser la dinamitzadora. És en aquest sentit en el que estem treballant, en el que hem estat treballant durant mesos i on posarem l'èmfasi en el moment de la implementació i de fer el seguiment des de la regidoria. El model d'escola ha estat treballat conjuntament amb tots els grups municipals perquè un canvi com aquest requereix el suport de tot el consistori i així assegurar una estabilitat al servei. Bona tarda. Bé, com ja vaig comentar en la comissió, aquest és un reglament pel qual s'ha de regir l'Escola de Música i no hi ha gaire res més a dir sobre el reglament. Però a partir d'aquí sí que hem d'omplir de contingut tota l'Escola de Música i la gent ha d'entendre que és completament diferent a lo que es venia fent fins ara. A part d'haver passat de gestió privada a gestió pública, la gent ha d'entendre el concepte de la nova escola, que és molt més ampli, molt més transversal, que volem diversificar molt més i que arribi a molta més gent i a totes les edats, amb cursos i tallers. I des de la persona que vol anar a un simple taller a la que vol estudiar més amunt, i tothom ja ha de tenir-hi cabuda amb aquesta nova escola. Per tant, per nosaltres és un projecte molt engrescador i per això hi donarem el nostre vot a favor. Moltes gràcies per part de Junts. Bé, en aquest punt nosaltres no hi donarem suport. Després de donar-hi moltes voltes i revisar detingudament el reglament
i el nou model d'escola de música que es proposa, segueixen quedant molts dubtes per resoldre, ja que des de l'equip de govern no ens els heu sabut respondre. A més de molts fronts oberts sobre quin serà el funcionament final i el tipus d'escola de música que realment es vol fer. Creiem que el model de reglament en el que està basat el que es proposa avui no és el més adequat, ja que no s'ajusta al que realment es vol fer, a part de deixar altres aspectes també a l'aire, com per exemple el cost real que tindrà aquest nou model, posant en perill altres projectes d'inversions. Tampoc queda establert com seran els cursos de curta durada, com una entitat o col·lectiu de Torelló pot vincular-s'hi i els requisits que ha de complir. Tampoc acabem d'entendre per què les classes han de ser grupals per imposició i per què les individuals no poden ser fins als 12-14 anys. Volem fer una escola de música per a tots i per a tothom. Aquesta era la idea principal de canviar el model d'escola de música. Però tal com s'està plantejant i fent la gestió, no creiem que això sigui possible. Per tots aquests motius i perquè creiem que el canvi s'està fent de forma precipitada, des de Junts per Catalunya votarem que no a aquest punt. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Des de la CUP. Bon vespre. Nosaltres sí que votarem a favor del canvi de gestió, perquè, entre altres, és a proposta nostra i a insistència nostra que aquesta fos directa. Dic que no només ens alegrem pel canvi de gestió, diguem que el canvi de model és per nosaltres una bona aposta per fer de la música una eina transversal. En les sessions de treball que vàrem fer dins de la comissió, que ha estat treballant l'Escola de Música, va semblar que hi havia consens, fins ara em pensava que hi havia consens, en abandonar el model rígid, només per infants i joves, i elitista com el que hi havia fins ara, per un model obert, transversal, inclusiu i popular. Una escola de músiques més que una de música. Una escola per totes les edats i per tothom. Una escola on els cursos i monogràfics, fora de l'organigrama habitual, a les escoles de música hi tinguin pes, on es pensi i es parli de música sense pretensions, més enllà de gaudir i disfrutar d'ella. Tornant únicament al tema de la gestió, estem satisfets que s'hagi pogut fer el canvi a directe, fent que el projecte educatiu i social tingui més estabilitat en el futur, que no en els canvis que hem anat tinguent en els últims anys, recalcar la importància del consens de tots en el model perquè la gestió directa tingui més sentit que mai. Recalcar també la importància de la tarifació social perquè aquest servei municipal encara tingui més sentit des del punt de vista transversal, inclusiu i popular. I cert és que la base que s'ha utilitzat per la confecció del reglament no és la que ens hauria agradat, com ja vaig comentar en el seu moment, però per altra banda sabem de la dificultat de crear-ne un de nou des de zero. Per tant, emplacem en aquest cas a la regidoria d'Educació faci saber a les persones responsables de l'escola quan siguin escollides el tipus de model d'escola que hem consensat, que només llegint el reglament segurament és força difícil de discernir. A part d'aquest últim punt, celebrem que l'Escola de Música tingui un futur esperançador, transversal i inclusiu. Molt bé, moltes gràcies. Posem el punt a votació, doncs. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? S'aprova per 14 vots a favor dels grups d'Esquerra Republicana, la CUP i el PSC i el vot en contra del grup dels Junts per Cat. El següent punt és grup municipal de la CUP Son Poble Amunt, proposta per un pla local de prevenció de residus a Torelló. I es proposa al plenari municipal l'elaboració dels acords que segueixen, que seria primer elaborar un pla local de prevenció de residus que defineixi l'estratègia municipal per avançar cap al residu zero a Torelló, que incorpori la diagnosi i un pla d'actuació calendaritzat i que integri de forma transversal el concepte de la prevenció en la gestió dels residus. Segon, involucrar la ciutadania en l'elaboració de propostes que puguin ser considerades en projectes comunitaris al voltant de la gestió i aprofitament dels residus. Tercer, aprofitar els recursos econòmics que l'Agència Catalana de Residus destina als ens locals mitjançant convocatòria de subvencions anual pel desenvolupament de les actuacions previstes al Pla Local de Prevenció de Residus. Quart, implementar una campanya pública informativa adreçada a les veïnes i veïns de Torelló per donar a conèixer el circuit i el destí dels residus que actualment es recullen amb la recollida selectiva, inclosos els que arriben a la deixalleria. També és positiu que la població prengui consciència dels costos ambientals i econòmics que es produeixen amb la generació de residus i gestió actual i com els podem revertir.
Cinquè, instar el Govern de la Generalitat perquè acceleri la tramitació de la nova llei de prevenció i gestió de residus i ús eficient dels recursos de Catalunya a fi d'avançar cap a una economia basada en la sostenibilitat, la producció neta, la responsabilitat ampliada del productor i l'estratègia residu zero i que estableixi el pagament per generació. Sisè, notificar aquests acords a la Plataforma Ciutadana de Residu Zero, a l'Agència de Residus de Catalunya i al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya. Molt bé, moltes gràcies. M'he despistat. Ara tinc un problema tècnic. He tancat sense voler. Ja m'afanyo, És dilluns a Carme. Sí, va. Bé, bona tarda. Els residus és un altre tema d'una llarga llista de temes que cal encarar de manera urgent a la societat en què vivim. Aquí a Torelló ja fa temps que estem treballant i parlant pel nou model de recollida i avui tindrem un altre punt on s'oficialitzarà l'encàrrec al Consell Comarcal pel nou model de recollida. Nosaltres vam presentar aquesta proposta perquè el repte necessita de dues potes. Per una banda, el màxim reciclatge i la recollida selectiva, i també entenem que la solució definitiva al problema dels residus passa sí o sí per la reducció d'aquests. Com a municipi hem de començar a treballar en la reducció del residu i aquesta línia ha d'anar paral·lela per per maximitzar la recollida selectiva i el reciclatge. I diem paral·lela perquè sempre és molt millor la reducció i la reutilització que el reciclatge, però entenem que mentre es creïn residus que no es puguin reutilitzar cal reciclar tant com es pugui. Per això proposem l'elaboració d'aquest pla. Un pla que ens ajudi a definir estratègies i planificar. També creiem que des de l'Ajuntament hem de ser exemples i, per tant, que treballem per garantir el residu zero en les activitats municipals. Cal un full de ruta a seguir els anys vinents en aquesta matèria i el Pla de Prevenció de Residus hauria de permetre fer un pas endavant en la prevenció i gestió dels residus municipals a curt, mitjà i llarg termini. Aquest pla també ha d'explicar a la ciutadania el problema dels residus, donar a conèixer què passa amb els residus que actualment es recullen amb la recollida selectiva, tant el que es pot reciclar com el rebuig, i així seguir treballant perquè la població entengui costos ambientals i econòmics que té la generació de residus. No es pot seguir alimentant els abocadors incineradores amb residus. És econòmicament i ambientalment insostenible. Cal reciclar tot el que sigui reciclable i anar a buscar els màxims índexs de recollida selectiva que es puguin. Però cal recordar que reciclar no és gratuït, ni econòmicament, ni energèticament, ni ambientalment. Per tant, per sobre de tot, s'han de reduir els residus que generem. Una generació desmesurada vinculada a un sistema econòmic de creixement infinit i de consum desmesurat. Com que el canvi de model econòmic arribarà, però no sabem ni quan ni com, de moment hem de treballar perquè arribi aviat i, mentrestant, treballar tant com puguem per limitar els danys que aquest està causant. Per tot això demanem que ens recolzeu la proposta. Molt bé, moltes gràcies. Des del PSC. Bé, nosaltres pensem que crear un pla local de prevenció de residus seria una bona eina, però també veiem que el residu zero és pràcticament impossible. No s'ha d'implicar solament l'Ajuntament, s'han d'implicar altres administracions més grans, per exemple la Generalitat o l'Estat o el que sigui, perquè reduir tota la producció que es fa, que produeix els residus, és gairebé impossible. També pensem que el residu zero no ha existit mai. Que sí que és bo que es redueixi, perquè, com has dit, reciclar no és residu zero. El residu zero vol dir que no es crea cap. I això nosaltres ho veiem
una utopia que no la veiem gaire clara. Ja dic, totalment d'acord en que es creï aquest pla local per començar a treballar, però en aquest cas nosaltres ens abstindrem. Gràcies. D'acord, gràcies. Gràcies, alcalde. En aquest punt, des de Junts per Catalunya Torelló, hi donarem suport. S'ha d'intentar conscienciar la gent de que el millor residu és el que no genera. Per tant, veiem bé aquesta proposta. Per això hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies. Endavant. Sí, hola, bona tarda. En les entrevistes del Nou TV durant la Rua del Carnaval, els representants de les colles carrossaires, en resposta sobre què havia fet la seva carrossa en termes de sostenibilitat, totes les respostes es centraven en la reutilització de materials i, per tant, en el residu zero, i no en altres termes. I és perquè és un dels punts que, sense cost, cada ciutadà hi pot contribuir en la sostenibilitat de manera directa. Des de l'Ajuntament no podrem tenir polítiques molt ambicioses en aquest àmbit, per les limitacions de no poder trepitjar lleis existents sobre residus com la nacional i l'estatal, però sí que hem d'explorar totes les vies per contribuir-hi i impulsar la població a aquest canvi en la utilització en la generació de menys residus. Any a any es va augmentant el número de tones de residus recollides. El 2020 en van ser 5.642. La fracció que més ha augmentat en els últims anys és la de multiproducte, passant d'unes 1.400 tones el 2012 a 1.800 el 2020. De ben segur és la que hi ha més recorregut a fer per aconseguir el residu zero i on més incidència hi ha de fer el Pla Local de Prevenció. Amb el nou model de recollida que aprovarem més endavant i aquest nou Pla Local de Prevenció de Residus hem de fer un pas de gegant en la recollida selectiva del municipi, reduint les tones recollides i augmentant el percentatge de recollida selectiva. És per tot això que estem d'acord amb la proposta i hi votarem a favor. Gràcies, doncs podem sotmetre el punt a votació. Perdó. No, primer, gràcies als que voteu a favor i respecte a l'extensió del PSC, home, primer diré que fixar-se en el títol que diu residu zero com a objectiu final de la moció és una mica... Lògicament el residu zero és segurament una utopia, segurament és impossible, però bé hem de tenir una utopia per perseguir i per avançar. Llavors el títol, això és un títol que es posa en un moviment, en unes entitats, en una sèrie de... per perseguir el residu zero. Lògicament, i encara menys amb el sistema econòmic que tenim, el residu zero ara mateix és impossible, però és una utopia a seguir i hem de treballar en aquest sentit. Per tant, no entenc que perquè ficar residu zero sigui un motiu per abstenir-se quan això no és residu al lloc, sinó reducció de residus. Per tant, des d'aquí entenc que compartim en que és molt difícil ara mateix treballar pel residu zero absolut, però que no és un titular, és un títol per saber cap on hem d'anar. Vull dir, perquè crec que si aquest és el motiu, no veig justificat que us absteniu en aquest d'allò. Però és el vostre vot, Bé, Jordi, agraeixo la intervenció teva. No és pel títol sol, sinó que hi ha coses que dius... No l'acabem de veure clara del tot i per això és l'abstenció, no és pel títol de residu zero. Ja sabem, ho he dit abans en la intervenció, que residu zero és una utopia. Des que existeix la humanitat hi ha residus, vull dir que és impossible. Sí que estem d'acord que es creï el pla aquest per començar a treballar i nosaltres hi serem també. Però en aquest cas, en el context de la proposta, s'abstindrem, però no vol dir que estiguem en contra, vull dir que no és per això. Bé, doncs si us sembla passem ja a la votació del punt. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova per 15 regidors a favor dels grups de la CUP, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, l'abstenció del PSC. El següent punt és Medi Ambient, delegació de servei de recollida de deixalles i deixalleria a favor del Consell Comarcal d'Osona
Es proposa al plenari municipal l'adopció dels acords que segueixen. Primer, aprovar la delegació al Consell Comarcal d'Osona de les competències per a la prestació del servei de recollida selectiva de residus i deixalleria següents: recollida de fracció orgànica, recollida de multiproducte, recollida de vidre, recollida de fracció de resta, recollida de residus voluminosos, servei de deixalleria fixa i mòbil, adquisició i renovació i reposició de contenidors de la via pública. Altres serveis, la recollida de residus al mercat setmanal, la recollida de residus a fires, esdeveniments festius, la recollida de residus abandonats al costat dels contenidors, el rentat de contenidors, la reparació de contenidors de la via pública, la campanya d'implementació del nou sistema de recollida i serveis extras. Segon, aprovar la minuta del conveni regulador de la delegació de competències per a la prestació del servei de recollida selectiva de residus i deixalleria, segons consta l'annex del present acord. Tercer, aprovar l'annex del conveni corresponent al pla de gestió del servei a Torelló del març de 2022, tramès pel Consell Comarcal d'Osona, en data de 10 de març de 2022 i que consta l'expedient. Quart, facultar l'alcalde de la corporació per formalitzar la signatura del conveni i documents necessaris per a l'efectivitat del present acord. Cinquè, notificar aquest acord al Consell Comarcal d'Osona pel seu coneixement i efectes i en compliment de la llei 19/2014 de 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern. I sisè, publicar l'esmentat de delegació al butlletí oficial corresponent, publicació que s'encomana al Consell Comarcal un cop efectuada l'acceptació de la delegació. Molt bé, gràcies. Amb aquest punt l'ordre del dia del ple d'avui, amb la renovació de la delegació del servei de recollida de residus al Consell Comarcal i amb la definició del sistema que hi deleguem, Torelló farà un pas important en la millora de la gestió de residus i, en conseqüència, avançarà cap a un model de municipi més sostenible i compromès amb el medi ambient. Aquest és un dels reptes més importants que tenim com a societat i Torelló ha d'estar-ne a l'alçada. És per això que tots els grups municipals fa mesos que treballem en el tema i que estudiem quina és la millor opció que ha de permetre a Torelló augmentar els índexs de recollida selectiva. Hem visitat municipis amb diferents models, ens hem informat de pros i contres de cada un, hem encarregat estudis tècnics i hem recollit l'opinió d'experts en el tema. En tot el procés hem compartit l'objectiu d'elevar al màxim els ratis de recollida selectiva al municipi, de fer de Torelló un poble referent pel seu compromís amb la sostenibilitat del planeta. Des de l'equip de govern creiem que la millor opció per aconseguir aquest objectiu és la dels contenidors xipats, per el potencial que suposa la seva vessant tecnològica i per la facilitat amb què tots els ciutadans podem implicar-nos en aquesta reducció de la fracció resta que tant necessita el medi ambient. El sistema en si és molt simple. Cada domicili tindrà assignada una illa de contenidors a la que podrà accedir amb una targeta d'identificació perquè el contenidor s'obri. Com ara, però afegint-hi la identificació. Aquesta identificació aporta la personalització que es buscava en una implementació del porta a porta quan fa 20 anys va sorgir com a alternativa al model de contenidors convencionals, quan encara no hi havia aquesta tecnologia. És en la personalització que aconseguim la millora en la selecció dels residus i que podem avançar cap al pagament per generació que hem d'acabar aplicant en el futur. El sistema de contenidors xipats identifica, però no condiciona. Qualsevol ciutadà, qualsevol dia i a qualsevol hora pot llançar qualsevol fracció. És un sistema còmode i amb aquesta comoditat busquem la màxima implicació del ciutadà, la màxima selecció i, en definitiva, la màxima facilitat per aconseguir un rati de selecció ben alt. A part de la comoditat i la major implicació de la ciutadania, l'elecció del model de contenidors xipats respon també a la voluntat de posar a Torelló a l'avantguàrdia dels models de recollida. En els darrers 2 anys, aquest model s'ha consolidat i ha demostrat un potencial enorme com a model de futur. Ha coincidit en el moment en què el nostre municipi ha acabat el període d'amortització del model actual de contenidors convencionals. I aquesta coincidència ens ha permès fer aquesta aposta de futur i poder-nos plantejar aquesta opció, que anys enrere només hagués tingut l'alternativa del model porta a porta. De fet, molts dels municipis pioners del porta a porta, sobretot a Itàlia i al País Basc, on va començar a aplicar-se aquest model, estan fent ara el pas al sistema de contenidors xipats per continuar en la millora dels seus ratis de recollida selectiva. Creiem, doncs, que Torelló es pot permetre saltar-se aquest pas i apostar directament per l'opció dels contenidors xipats, més còmode pel ciutadà i, en conseqüència, amb més participació i eficiència real. També ens ha condicionat en la decisió la mida del nostre municipi.
El porta a porta en pobles grans presenta una complexitat afegida i en moltes ocasions els inconvenients d'aquest sistema es multipliquen quan s'aplica a configuracions urbanes grans i de certa densitat, o com és, en el cas de Torelló, amb una important presència d'habitatges plurifamiliars, que en el nostre cas representa 1/3 del total. A Barcelona mateix, fa poc, el districte de Sant Andreu va haver de fer el pas cap a contenidors xipats a la fracció orgànica, que recollia amb el sistema porta a porta. Manresa, Tarragona o Cornellà són altres exemples de municipis grans que opten per aquest model de recollida tecnològic. A Torelló, a més, volem ser referents en explotar tot el potencial que aquesta tecnologia aporta al model. I és per això que estem en converses amb la Universitat Politècnica de Catalunya per la signatura d'un conveni que ens permeti optimitzar el tractament de les dades que recolliran els xips dels contenidors i així assolir abans els objectius de recollida selectiva. Des de l'equip de govern apostem per facilitar al màxim al ciutadà la recollida de residus, buscar els índexs més alts de selecció, podent exigir el bon funcionament del model precisament per la seva comoditat. Apostem per un model de futur que pivota sobre la tecnologia i no sobre els condicionants que ha de patir cada ciutadà a casa per obtenir aquests bons resultats. Apostem per un poble net, amb milles de contenidors identificades i evitant la imatge dels carrers plens de bosses de deixalles. Apostem per un Torelló net i endreçat, digitalitzat i de futur. Aquesta és la nostra aposta. A continuació, el regidor de Medi Ambient en donarà els detalls més tècnics en quant a costos i eficiència del servei i després escoltarem la defensa de la resta de grups. Moltes gràcies. El canvi de model de recollida de residus també ens permetrà aplicar diverses millores en el servei actual. Us expliquem els principals punts. Canvien els contenidors orgànics. Els passem de càrrega posterior a càrrega bilateral i xipats. Això permetrà reduir considerablement les males olors i millorar l'imatge que tenen aquests contenidors actualment. Sí que es mantenen els contenidors de càrrega posteriors per als grans productors d'orgànica, per facilitar-ne la seva gestió. Aquests contenidors es retiren durant el dia i s'han de portar a prop d'una zona de contenidors en acabar la jornada. Augmentem la capacitat dels contenidors de fracció multiproducte, passant de contenidors de 3.000 litres a 3.750 litres i mantenint la freqüència actual per aconseguir evitar els desbordaments habituals d'aquesta fracció. L'augment previst en la recollida selectiva ens porta a ajustar la freqüència de recollida de la fracció resta. Serà de les fraccions que posarem més èmfasi en el control de la seva utilització, així com els quilos recollits i percentatge que suposa. Serà un indicador clau en aquest procés. La fracció vidre serà l'única que no xiparem, tenint en compte que és un contenidor especial amb una boca petita que no permet introduir-hi altres residus. Se'n mantindrà la freqüència. Un altre punt que aprofitem per consolidar és la recollida de voluminosos, que continuarà produint-se 2 cops per setmana. Ha sigut un punt on hem posat el focus en aquest mandat, incrementant la freqüència des de l'inici. També les xifres ens mostren que aquest augment, sumat a les campanyes per reduir els voluminosos abandonats, estan funcionant i s'han incrementat tant el volum de voluminosos recollits, passant de 100.000 quilos el 2019 a 122.000 quilos el 2021, com el percentatge de voluminosos en recollida domiciliària respecte als abandonats, passant del 50% el 2019 al 76% en el 2021. S'ha actualitzat també els temps reals necessaris per a la recollida de les diferents fraccions, que són superiors als actualment contemplats en el contracte, per assegurar la sostenibilitat del servei a llarg termini. Aquest pla de gestió té en compte un suport sobretot pensat en els primers mesos d'entrada en funcionament del servei, que consisteix en un equip d'agents cívics que informin i controlin del bon ús d'aquest nou model i un servei extra de neteja dels entorns de les illes que aniran disminuint un cop consolidat el nou model. També hi haurà un suport tècnic per part del Consell Comarcal amb personal específic que ha de permetre tenir un seguiment exhaustiu del funcionament del nou model i aportar variacions quan les dades ho indiquin. Aquest nou servei i les millores presentades comportaran un increment econòmic important del servei i no ho amaguem, però cal tenir en compte diversos punts. El detall econòmic que apareix avui a votació és la base per als plecs de licitació del Consell Comarcal, però d'aquí comptem tenir baixes importants en ser un contracte de més de 50 milions d'euros per part de l'empresa adjudicatària. Tot i que en el moment actual
que tot i que el moment actual és molt incert, també hem assegurat la baixa en el preu específic dels contenidors, 2,2 milions d'euros, que aquesta vagi directa per Torelló. Des d'Alcaldia ja fa mesos que es treballa en la recerca de subvencions per la implementació de models de recollida que suposin una millora en la recollida selectiva. Estem en contacte directe amb l'Agència de Residus de Catalunya, que coordina també subvencions d'altres organismes tant a nivell nacional, estatal i europeu. Actualment, Torelló té una taxa molt continguda, degut a que a finals del 2020 vam deixar de pagar l'amortització dels contenidors actuals, coincidint amb un augment important del cànon de residus i podent així equilibrar-ho. La taxa de Torelló és actualment de 131 euros, més baixa que altres poblacions de referència a la comarca, Manlleu amb 142 euros i Vic amb 159. També lligat a l'amortització de contenidors, aquest nou contracte contempla el pagament dels nous contenidors xipats en 7-8 anys. Per tant, un cop superat aquest període d'amortització, tindrem com a mínim 4-5 anys de servei en contenidors en condicions i amb un cost inferior global del servei, un cost inferior del global del servei. Els contenidors Easy, que és el model que tenim actualment, han donat molt bon resultat i la nova generació d'aquests haurien de poder-nos donar encara més vida útil. El conveni actual, el conveni que anem a aprovar avui, és una utilització de preus d'un contracte de fa 10 anys i, per tant, els preus de mercat han canviat considerablement. Encara que l'aposta hagués sigut continuar amb el mateix model sense xipar i mateix servei, també hi hauria hagut un increment important. Per tant, és evident que caldrà revisar la taxa d'escombraries en els propers anys, però treballem en diverses vies perquè aquest augment afecti al ciutadà al mínim necessari i imprescindible. El 2020 a Torelló vam tancar l'any amb un 57% de recollida selectiva bruta. És una xifra que millora any a any, però molt lentament. El 2014 era d'un 53%. Es calcula que tenim un potencial de recollida selectiva del 84%. Un 16% seguirà sent fracció resta. Aquest 84% ha de ser l'objectiu i la fita a assolir el més aviat possible. És per això que apostem per al model de recollida en contenidors xipats, que accelerarà aquest creixement anual acostant-nos a l'objectiu desitjat. Amb tot això, us demanem el vostre vot favorable. Gràcies. En aquest punt, endavant des del PSC. Bé, tal com has dit tu, Marçal, s'ha treballat durant temps per escollir un sistema que nosaltres personalment creiem que és el millor. Vam anar a veure l'Ajuntament de Berga i vam donar una volta pel poble i vam veure bosses a tots els carrers. Algunes estaven destripades, vull dir que això nosaltres creiem que és un sistema que no va bé, sinó que és tornar enrere. Aquest sistema del xipat nosaltres veiem que és el millor que hi ha actualment i serà una manera de reciclar molt més del que s'està fent. Per tant, després d'haver-ho treballat, nosaltres hi donarem suport. Gràcies. Moltes gràcies. Des de Junts. Endavant, Jordi. Gràcies, alcalde. En aquest punt hi donarem suport, bàsicament perquè va ser el ple de juliol de 2021 on mostràvem la nostra intenció de donar suport al model de contenidors intel·ligents, que a la llarga ens ha de servir per poder penalitzar qui més generi. Per tant, seria una falta de coherència no votar a favor. Estem contents que al final l'equip de govern hagi apostat també per aquest model. Per tant, només ens queda dir de nou que hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies. I per la CUP, endavant. Tal com vam comentar a la comissió d'estudi, el model que nosaltres creiem més adient per Torelló era i és el porta a porta. Tenim moltes raons per defensar aquesta proposta i creiem que les dades actuals dels porta a porta en comparació amb els contenidors intel·ligents que han implementat són bastant més favorables al primer. Ja en el debat de la comissió vam exposar els nostres arguments, però el joc democràtic va fer que es decidís anar pel model dels contenidors intel·ligents. Lògicament vam acceptar el resultat, tot i els nostres dubtes. Ara, quan hem tingut el conveni definitiu amb el Consell Comarcal i veiem tot el que implica aquest nou model, els nostres dubtes han agafat més força que mai.
Amb aquest nou conveni amb el Consell Comarcal d'Osona veiem xifres en inversió i, per tant, en cost del servei molt més elevades, més del que deien els estudis previs que vam fer servir a la comissió d'estudi. I, per tant, també hi ha un augment entre la diferència econòmica entre els dos models. També els temps d'amortització són molt curts, ja que la licitació que vol treure el Consell Comarcal d'Osona és a només 8 anys i això farà que aquesta amortització surti més cara cada any. O sigui, cada any sortirà una mica més cara. Amb tot això podem veure com el cost anual del servei augmentarà de forma considerable. Creiem que els contenidors intel·ligents no són la millor opció perquè tenen uns rendiments menors que el porta a porta i sobretot en poblacions que ja parteixen d'un índex alt de reciclatge com és Torelló. El porta a porta està implementat a pobles i ciutats i sempre han donat resultats positius. Són comptats els casos en què el porta a porta no ha funcionat. A més, veiem com l'equip de govern posa les esperances a una sèrie de temes futuribles que no se sap segur si seran possibles o no. Es fa una aposta sobre el recorregut tecnològic que poden tenir els contenidors intel·ligents, que no veiem gens clara, ja que els contenidors s'hauran de comprar ara i ara la tecnologia actual és la que hi és. I tots sabem que en les licitacions no és gens fàcil de fer canvis durant el contracte. S'aposta pel valor de les dades que recolliran aquests contenidors. I tot i que ara sembla que les dades ho són tot, no veiem gens clar quina és la utilitat real que tindran aquestes dades. S'aposta a unes futures subvencions que segurament també hi serien en altres models de recollida. I també s'aposta amb una rebaixa en el preu en el procés de licitació, que pot ser o no pot ser. El temps ho dirà. Veient que al final serà un servei força més car i sobretot el més important, amb resultats pitjors que el porta a porta, ens reafirma que les nostres posicions que no és el model adequat. I no veiem un problema en què sigui més car, si asseguréssim que fos més eficient, però de moment no és el cas. Entenem que les deixalles és un cost i que s'ha de pagar el cost i també és lògic que la gent entengui que les deixalles necessiten molts diners per ser tractades, però en aquest cas entenem que aquest increment no justifica amb un millor rendiment de la recollida. Veient els condicionants del conveni els condicionants del conveni del Consell Comarcal i els resultats tant econòmics com de model de reciclatge previstos, ens justifica votar en contra d'aquest conveni. Primer, perquè no és el nostre model. El model que es decideix és menys efectiu i difícilment podrà augmentar el reciclatge tant com s'aconseguiria amb el porta a porta. Aquest model serà sí o sí més car que el porta a porta. El seu model que no utilitza ningú més, el Consell Comarcal d'Osona, no aprofitem al 100% els avantatges de la mancomunació de serveis. Veient tot això, encara tenim dubtes de que no s'aposti per aquest model pensant en les possibles crítiques a l'equip de govern i no valorant el millor servei per Torelló. Com deia abans, a la intervenció anterior, necessitem maximitzar tant com puguem el reciclatge i reduir el rebuig. I ara mateix, amb les xifres que es tenen, això ho aconsegueix el porta a porta. Per totes aquestes raons, el nostre posicionament és contrari a l'aprovació del conveni amb el Consell Comarcal, ja que representa l'aposta cap a un model menys efectiu. Molt bé, moltes gràcies. Posarem el punt a votació. Abans, però, agrair a tots els grups aquests mesos de treball conjunt per poder tenir la màxima informació a l'hora de prendre una decisió tan important com la que prenem avui. Moltes gràcies a tots. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? S'aprova la proposta per 12 vots a favor dels grups d'Esquerra Republicana, JxCat i el PSC, i els vots en contra del grup de la CUP. Punt 2.4, promoció econòmica, correcció d'error en l'aprovació del reglament regulador del viver d'empreses de serveis de Torelló. Es proposa al plenari municipal l'adopció dels acords que segueixen. Primer, rectificar el contingut de l'acord del plenari municipal de data 16 de setembre de 2021 i concretament el redactat de l'article 7 del reglament regulador del servei municipal del viver d'empreses de serveis que ha de quedar redactat tal com s'indica a continuació. L'article 7 ha de ser la utilització del servei públic objecte d'aquest reglament s'establirà per un termini de 4 anys, prorrogable un any més, per informe favorable de les unitats tècniques corresponents en base als criteris d'avaluació i devolució del projecte empresarial per als usuaris tipus 1 i 2.
Per als usuaris tipus 3 s'establirà un termini de 3 mesos a 2 anys amb una pròrroga d'un any, previ informe de les unitats tècniques corresponents i disponibilitat d'espais. Segon, procedir a la publicació íntegra del text del reglament del viver d'empreses, incloent la rectificació aprovada en el present acord al butlletí oficial de la província de Barcelona i alhora anunciar al DOC la referència del BOP en el qual s'hagi publicat íntegrament la modificació del text, la qual entrarà en vigor quan s'hagi publicat completament i hagi transcorregut el termini de 15 dies hàbils des de la notificació de l'aprovació definitiva del reglament a l'Administració de l'Estat i a la Generalitat de Catalunya. Com bé ha dit, és rectificar aquest error que es va fer transmetre en el text, que tal com vam treballar en les comissions del reglament del viver d'empreses, que vam acordar tots prorrogar aquesta estada en el viver, llavors no es va transmetre correctament, i és poder rectificar el text i que puguem fer aquesta pròrroga en els viveristes de 4 anys prorrogable un any més. Bé, nosaltres des del PSC hi votarem a favor, però procurem que no hi hagi més correccions. Gràcies. Gràcies, alcalde. Nosaltres també hi donarem suport. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. El següent punt, punt 2.5, recursos d'organització, modificació de la relació de llocs de treball i la plantilla personal. Es proposa al plenari municipal l'adopció dels acords que segueixen. Primer, modificar la relació de llocs de treball amb la creació dels llocs de treball necessaris per a la gestió directa de l'Escola de Música següents. Creació de llocs de treball, personal laboral, director de l'Escola de Música, fitxa 14, titulació superior de música, té un complement de destí 23 i un complement específic de 1.099,46 euros. Docent Escola de Música, jornada parcial, lloc de treball 3.400, es requereix una titulació superior de música, un complement de destí de 20 i un complement específic total de 648 euros. Segon, modificar la plantilla de l'Ajuntament de Torelló per tal de dotar del servei de les persones necessàries per a la prestació del servei de l'Escola de Música amb la creació de les places següents: personal funcionari, d'administració general, administratiu, del grup C1, places 1, vacants 1, mitja jornada, i personal laboral de caràcter permanent o fix, director de l'Escola de Música, un grup A2, places 1, vacants 1, docent d'Escola de Música, un 20% de la jornada ordinària, grup A2, places 4, vacants 4, i docent de l'Escola de Música, 40% de la jornada ordinària, grup A2, places 3, vacants 3. Tercer, l'acord es sometrà al públic previ anunci en el butlletí oficial de la província per 15 dies hàbils, durant els quals les persones interessades podran examinar-lo i presentar reclamacions davant el ple. L'acord es considerarà definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no s'hi presenten reclamacions. En cas que es presentin reclamacions, seran resoltes pel ple en el termini màxim d'un mes. I quart, notificar aquest acord a la representació dels treballadors i treballadores. Gràcies. Com bé ha dit, es modifica la relació de llocs de treball per la creació de noves places. Les noves places que s'han adherit en aquesta relació de llocs de treball és la de director i la de docents. Seguidament, amb la creació d'aquestes noves places en aquesta relació de llocs de treball, ens podrem fer la contractació quan sigui necessari, amb la necessitat que es detecti en el moment, i la previsió és, a data d'avui, que es crearà una plaça per la persona al càrrec de la direcció, 7 docents i una persona administrativa a mitja jornada. Gràcies. Endavant. Bé, com que això és necessari per posar en marxa l'Escola de Música, nosaltres hi votarem a favor. Gràcies. Endavant, Junts. Gràcies, alcalde. En aquest punt no hi donarem suport. Trobem precipitat anar modificant la relació llocs de treball sense haver-la posat a la pràctica. Dit això, aquesta modificació ens genera algun dubte, com per exemple, què passarà si algun dels professors no té alumnes per fer
la seva classe. Gràcies. Gràcies. Per part de la CUP. En el mateix sentit de la intervenció que ha fet abans el company Jordi Casas, hi votarem a favor. Doncs el punt de votació. Perdó. No, una petita aclaració, perquè ja ha anat sortint aquest tema en algun altre ple. Sempre que parlem de la relació de llocs de treball, sempre l'anirem modificant, perquè, com hem dit, és una relació que es anirà implementant i, per tant, ara, si es creen noves places dintre l'estructura de l'Ajuntament, aquestes places fins ara no existien. Per tant, el que fem avui és que creem les fitxes tècniques perquè en el moment que sigui necessari poder proveir d'aquestes places per l'Escola de Música. La relació de llocs de treball és una cosa viva que anirà sortint molt sovint perquè sempre hi haurà modificacions, places noves o places a extingir. No és que la relació de llocs de treball estigui malament, és una eina dinàmica. Per tant, avui incorporem 2 llocs de treball més en aquesta relació. Gràcies per l'aclariment. I ara sí, doncs, si n'hi ha més paraules demanades, posem el punt a votació. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Vots en contra? Doncs la proposta s'aprova per 14 vots a favor dels grups de l'Esquerra Republicana, la CUP, el PSC i el vot en contra del grup de Junts per Cat. El següent punt és 2.6, Secretaria, segona i última pròrroga del contracte de servei de neteja de les dependències i equipaments municipals. I es proposa al plenari municipal l'addició dels acords que segueixen. Primer, aprovar la pròrroga del contracte entre l'Ajuntament de Torelló i l'empresa Innovació i Tècniques de Conservació S.A. per a la prestació del contracte de serveis de neteja dels locals i edificis dels diversos serveis municipals dependents de l'Ajuntament de Torelló, el lot 1 i el lot 2 per una anualitat més des del dia 1 del 7 fins al dia 1 del 7 del 2023. Segon, aprovar l'autorització i la disposició de la despesa d'acord amb la relació d'imposts i de partides pressupostàries que consten a l'annex 1 a favor del contratista Innovació i Tècniques de Conservació S.A. i assumir el compromís de realitzar la consignació pressupostària suficient per a la prestació d'aquest servei durant l'exercici 2023, atès que aquesta pròrroga tindrà vigència més d'un exercici pressupostari. Tercer, formalitzar la pròrroga del contracte en document administratiu. I quart, notificar aquest acord al contractista, al Departament d'Obres, Espai Públic i Manteniment i al Departament d'Intervenció pel seu coneixement i efectes oportuns. Gràcies. Qui defensa el punt? No. Vale. Amb el compromís polític que vam agafar, a mesura que va arribant el venciment dels contractes de serveis públics, mirem d'encarregar un estudi d'actualització i possible municipalització del servei per tal de poder avaluar-ne la millor opció a futur. Aquest és el cas també del servei de neteja d'edificis. En aquest cas, l'estudi posa en evidència que l'actualització del servei, sigui quin sigui el model, no augmentarà considerablement el cost i, per tant, fa més evident la necessitat d'aprofitar l'última pròrroga del contracte actual d'un servei que, per altra banda, està funcionant correctament. L'estudi també conclou que la millor alternativa és l'externalització del servei, sobretot per la flexibilitat que permet en la gestió del personal. És una decisió que seguirem treballant en les diferents comissions informatives i reunions particulars per debatre aquests temes, abans de prendre la decisió definitiva l'any vinent, quan toqui fer un nou contracte. És per tot això que demanem el vostre vot favorable. Gràcies. Per part del... Nosaltres hi donarem suport. Gràcies, alcalde. Nosaltres també hi donarem suport. Aquest és un dels serveis que, com ha dit l'Ardià, hem estat parlant amb l'equip de govern i amb els altres grups per la possibilitat de municipalitzar. Pel que anem veient, tot apunta que de moment es veu com un problema la municipalització, tant des de l'equip de govern com des dels serveis tècnics de l'Ajuntament, la possible municipalització d'aquest. Nosaltres sí que creiem que és un servei que hauríem de treballar per arribar a una opció de municipalització. Per tant, ens abstindrem en aquesta votació, emplaçant a treballar amb tota la voluntat i amb tota la perspectiva per buscar totes les alternatives possibles que facin viable la municipalització d'aquest servei durant aquest últim any de pròrroga.
Moltes gràcies. Doncs procedim a la votació. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova la proposta per 12 vots a favor dels grups d'Esquerra Republicana, Junts per Cat i el PSC i l'abstenció del grup de la CUP. Següent punt és el punt 2.7, serveis econòmics, aprovació de l'expedient de modificació de pressupost número 5/2022 per generació de crèdit i transferències del crèdit de partides que s'estimen reductibles. I es proposa al plenari municipal l'adopció dels acords que segueixen. Primer, aprovar l'expedient de modificació de crèdit número 5/2022 per crèdit extraordinari i transferències de crèdit finançat amb la baixa del crèdit de partides que s'estimen reductibles, tal com consta l'apartat d'antecedents, que consta per un cantó consignació de despeses de crèdits en baixa per un import de 77.790,32 i consignació de despeses en crèdits en alta per un cantó 12.643,96 i per l'altra consignació de despeses per crèdit extraordinari per una quantia de 65.146,36 euros. I segons s'acorda exposar-lo al públic durant el termini de 15 dies hàbils mitjançant la publicació de l'edicte corresponent al butlletí oficial de la província de Barcelona i al tauler d'anuncis municipal. En cas que no es presentin reclamacions, l'acord serà ferm i es transferiran els crèdits de les partides que s'han indicat. Gràcies. Hola, bona tarda. Bé, aquí destacar que inicialment en el pressupost es va preveure una partida per projectes de cooperació, que aquí doncs, la Comissió de Cooperació ha decidit destinar-la al Fons Català de Cooperació i Desenvolupament i, per tant, en aquesta modificació el que es fa és el trasllat a la partida corresponent i el mateix es va fer amb la previsió inicial de les retribucions de l'Escola de Música i un cop aprovat el reglament i la relació de llocs de treball, aquí també amb aquesta modificació el que fem és distribuir aquest import inicial conjunt amb les diferents partides que corresponen a aquestes retribucions. Nosaltres hi donarem suport. No hi donarem suport, però tampoc hi votarem en contra. No hi votem a favor perquè hi ha tot el dels sous relacionats amb l'Escola de Música, però tampoc en contra perquè entenem que les altres partides són necessàries modificar-les. Per tot això ens abstindrem. Sí, gràcies. Nosaltres hi donarem suport. Evidentment, amb el de l'Escola de Música hi estem d'acord, però també voldria fer unes ressenyes per lo que fa als projectes del Fons Català de Cooperació. Nosaltres volem desenvolupar una acció política coherent, activa i conscient que parteixi de la realitat per poder-la canviar, denunciant l'ordre econòmic i polític i algunes de les polítiques de cooperació actual. Penso que en aquests moments és més important que mai la cooperació. Per això voldríem destinar l'1% del pressupost municipal a la cooperació, projectes de cooperació a través del Fons Català, ja que el nostre Ajuntament és soci i pensem que ells són els que tenen l'expertesa. També volem donar suport a totes les polítiques de cooperació i solidaritat que vagin encaminades a denunciar les injustícies polítiques, econòmiques, socials i nacionals dels pobles d'origen i enfortir el moviment popular que des d'aquests països combat aquestes injustícies. Denunciarem les violacions dels drets humans que des de les empreses transnacionals catalanes i espanyoles i també dels estats s'estan duent els estats amb una seva actitud imperialista als països del sud, impulsant o donant suport a campanyes ja existents. Farem polítiques de solidaritat encaminades a abolir el deute extern i a la reivindicació del deute ecològic, social i històric del nord envers el sud i seguirem treballant per l'acollida al municipi de persones refugiades. Malauradament aquests dies ho tenim ben patent. Gràcies. Gràcies. Doncs posem el punt a votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per 14... Abstencions? S'aprova per 14 vots a favor dels grups d'Esquerra Republicana, la CUP i el PSC i l'abstenció del grup de Junts per Cat. El següent punt és el 2.8, urbanisme, aprovació inicial del projecte executiu de reforma i ampliació de l'edifici del club. Es proposa al plenari municipal l'adopció dels acords que segueixen.
Primer, aprovar inicialment el projecte executiu de reforma i ampliació de l'edifici del club, redactat per Julià Arquitectes Associats SL, que ascendeix a una quantia de 3.157.263,82 euros, més 663.025,40 euros corresponents a l'IVA. Segon, sometre a informació pública pel termini de 30 dies el projecte aprovat, inserint edictes al DOC, al BOP i al taulell electrònic d'edictes de la corporació per tal que qualsevol persona interessada pugui formular les al·legacions que estimi pertinents. Molt bé, gràcies. El projecte que presentem a votació en aquest ple és per l'equip de govern una de les fites més importants del mandat. Ens fa molta il·lusió poder presentar el projecte que ha de permetre tenir una seu definitiva a l'Escola de Música i, junt amb l'Escola d'Arts Plàstiques i la Biblioteca, constituir un centre de referència per permetre que Torelló continuï liderant la cultura en el nostre territori. Amb aquest projecte donem compliment a un dels principals punts del programa electoral en què ens vam presentar a les eleccions i ho fem superant amb escreix la idea inicial que només contemplava trobar un sostre per l'Escola de Música. Hem fet créixer el concepte fins a arribar al punt en què hem replantejat fins i tot el model d'escola de música que necessita Torelló i l'hem aprofitat per donar sortida a un dels equipaments municipals més emblemàtics del municipi i fins ara més infrautilitzats, el del club. És una inversió molt important, no només a nivell econòmic, ja que també és una aposta a l'hora de destinar-hi els recursos materials i humans que han de permetre transformar l'edifici actual en un motor de generació de cultura a Torelló. El projecte que presentem i que posem a votació el defensarem des de la regidoria d'Educació, des de Cultura i des d'Urbanisme. Cada regidor n'explicarà les diferents vessants. Abans, però, vull agrair el treball dels grups municipals que ens han permès arribar fins aquí. El PSC per la seva inclusió als pressupostos 2021 que va suposar-ne el punt de partida i a la CUP per el seu suport explícit al projecte i per el procés de definició dels usos i condicionants de l'obra que han fet conjuntament. Per part de la regidoria d'Educació defensaré jo mateix el punt. Des de la regidoria d'Educació s'ha treballat en el projecte buscant des del primer moment que servís per millorar el model educatiu local de manera global, que tenint un mateix edifici, l'Escola de Música, l'Escola d'Arts Plàstiques i la Biblioteca es traduís en un impuls important en la vida i producció cultural a Torelló. En les reunions amb l'equip d'arquitectes que ha redactat el projecte hem insistit molt que els espais i la manera de circular-hi provoquessin la màxima relació entre els tres equipaments, per així multiplicar les sinergies i millorar al màxim els serveis educatius municipals. Hem incidit en la redacció del projecte, en línia amb els usos que hem treballat conjuntament amb les entitats que l'utilitzaran, perquè l'equipament sigui coherent amb aquest model obert, participatiu i amb una oferta àmplia i de qualitat, com hem detallat en el primer punt de l'ordre del dia d'aquest ple, en què hem tractat el cas de l'Escola de Música. Bé, des de Cultura explicar que fer recordatori de com hem iniciat el treball d'aquest projecte. Vèiem que era un projecte important i creiem que abans d'encarregar la licitació del disseny del projecte que avui portem a votació s'havia de pensar molt bé quin era els usos que havia de tenir, quin era el suc que havíem de treure d'aquest equipament, i per això en el seu moment, ja fa més d'un any, ens vam reunir amb totes les entitats culturals i vam fer una jornada de treball en el qual tothom va portar les seves idees, les seves propostes, les seves consideracions a tenir en compte en aquest equipament. Posteriorment, aquest treball també es va complementar amb persones a títol individual però que a nivell de professional són experts, es dediquen a diferents disciplines de l'àmbit cultural, des de la part més escènica a la part més artística i visual, i tot aquest compendi d'aportacions es va transformar en el pla d'usos que ha sigut la base a l'hora que els arquitectes el transformessin en un projecte executiu. Estem molt satisfets d'aquest treball i estem molt satisfets perquè l'equip d'arquitectes ha sabut copsar la idea que es van desprendre d'aquelles reunions, d'aquelles aportacions, i les han sabut plasmar
en aquest projecte. En aquest sentit, la biblioteca també ha mantingut contactes amb la Diputació de Barcelona, que és la responsable de la gerència de biblioteques, de la xarxa de biblioteques de la Diputació, que també ha fet les seves aportacions. Per tant, també la reforma del club servirà per millorar l'equipament de la biblioteca existent actualment. Per tant, això, juntament amb l'Escola de Música, l'Escola d'Arts Plàstiques que comentàvem amb Marçal, i aquestes sinergies que volem que deixin entre els tres serveis, i per això una de les ales precisament de l'equipament serà la gestió, l'espai de treball intern, perquè tots els claustres de professors i direcció es comparteixin un espai de relació i que les sinergies, més que provocar-les, siguin inevitables, perquè es trobaran cada dia a la sala de mestres. Més enllà d'això tindrem dues sales polivalents que també surten d'aquestes reunions, una en format més auditori, una altra en format més polivalent, encara per dir-ho, més transformable, més dedicat a xerrades, exposicions, tallers, conferències o tot el que s'hi vulgui arribar a organitzar. Tenim una infraestructura que avui portem a aprovació al projecte bàsic que dona resposta a aquestes aportacions, a aquestes necessitats que va sortir del teixit cultural de Torelló. Ara cal l'altra pota, que és el reglament d'ús, i en el qual ens hem de posar a treballar. Les dues coses han d'anar de la mà i no tindria sentit ara fer un reglament d'ús que no doni resposta a aquestes necessitats, i per tant des d'aquí el compromís d'engegar la comissió que ha de redactar el reglament, perquè tot això que es va recollir, tota aquesta filosofia que hem sabut traslladar amb l'edifici, la sapiguem traslladar també en el funcionament d'aquest equipament. Pel que fa aquí a nivell més tècnic d'urbanisme, indicar que el Centre Cultural del Club comptarà amb 2.100 metres quadrats de superfície útil interior, distribuïts en 773 metres quadrats destinats a biblioteca, planta baixa i primera, 367 metres quadrats destinats a escola de música, planta segona, 334 metres quadrats d'escola d'arts plàstiques, planta tercera, i un espai polivalent de 107 metres quadrats a la primera planta, i finalment un auditori sala polivalent de 94 metres quadrats amb una sortida en terrassa a l'aire lliure, també situat a la primera planta. Cal destacar l'obertura del Centre Cultural al Club cap als jardins de Can Parrella, eliminant el mur que actualment separa els dos espais i convertint l'antiga pista poliesportiva del club en una ampliació d'aquest espai verd, guanyant així una nova façana de l'edifici. S'ha previst un edifici al màxim d'eficient possible, amb climatització amb aerotèrmia i la instal·lació de plaques fotovoltaiques en la coberta superior. El termini previst de les obres és de 18 mesos, podent comptar amb possibles reduccions un cop adjudicat el projecte. El pressupost final del projecte puja a 3.820.000 euros, els quals es repartirien en diverses anualitats, 2022, 2023 i 2024. Comptem amb la subvenció del Pla General d'Inversions de Diputació de Barcelona, de més de 800.000 euros, i seguirem atents també a altres vies de subvenció. El proper pas serà en el ple de mes de maig, on portarem a aprovació del ple els plecs de licitació. Comptem poder començar les obres l'últim trimestre d'aquest any i, per tant, la finalització de tota l'obra a principis del 2024. Amb tot l'explicat, us demanem el vostre vot favorable. Bé, és que ja ho ha dit l'alcalde que tot va començar quan nosaltres vam donar suport als pressupostos aprovats l'any 2020. Penso que sense aquest suport ara no estaríem al punt que som. Dit això, nosaltres donarem suport perquè sempre creiem que el centre cultural del club serà un centre que donarà molta vida, a més de tenir un espai dedicat a l'escola de música i un espai dedicat a
a l'Escola d'Art Plàstica, la biblioteca, etc., serà un espai que donarà molta vida al centre del poble. Per nosaltres serà un referent a la comarca i, per tant, ja que vam donar suport als pressupostos, també donarem suport aquesta vegada. Moltes gràcies. Des de Junts. Gràcies, alcalde. En aquest projecte no hi podem donar suport. Bàsicament perquè és una obra de llarga durada, que hipoteca el govern que surti de les eleccions de maig de 2023. Creiem que aquests projectes faraònics s'han de fer a principi de la legislatura. Per tal com hem dit, si hi ha un canvi de govern no estigui lligat de mans i peus. Però entenem que sí que s'ha d'arreglar aquest edifici. Per tot l'exposat ens abstindrem. Gràcies. Gràcies per part de la CUP. Com ja portàvem al nostre programa electoral, la voluntat de crear una illa cultural era un dels nostres punts prioritaris. Més enllà de l'emplaçament, pel nostre grup era bàsic d'aglutinar oferta cultural i educativa dins d'un mateix espai. Que no només fos l'escola de música qui ocupés l'espai era imprescindible. Malgrat el projecte arquitectònic que es posa a votació és interessant i per tant avui hi votarem a favor, per nosaltres els usos que tindrà ho són més. Allò que el contingut és més important que el continent. Per tant, tot i que no hi caben tots els usos que en el seu moment varen proposar, com ara l'Ateneu o la sala d'exposicions, malgrat s'ha trobat un espai alternatiu a aquest, estem satisfets perquè hi ha la voluntat d'encabir-hi espais polivalents com ara bucs d'assaig, espai de treball per a artistes plàstics, espais per assaig per a entitats, un petit auditori o una sala on fer-hi xerrades, conferències i altres. Com veieu, poso accents en els usos alternatius als 3 serveis municipals perquè per nosaltres creiem que són bàsics per donar-li l'entitat que creiem que ha de tenir. Tot un món de sinergies entre 3 serveis municipals i altres usos que definirem, és això que deia, i que potser en un inici no detectarem però que més endavant s'hi poden encabir. És bàsic fer un reglament pel seu bon funcionament, on també es pensi amb una figura que coordini o gestioni les sinergies que tantes vegades hem esmentat. Doncs això, que bàsicament per nosaltres avui no acaba res, sinó que comença tot. Merci. Gràcies. Posem doncs el punt. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova la proposta per 14 vots a favor dels grups d'Esquerra Republicana, la CUP i el PSC i l'abstenció del grup de Junts per Cat. El següent punt és control de l'acció de govern, grup municipal de Junts per Cat, Junts Torelló, per la implementació d'un servei de salut trans itinerant a la regió sanitària de la Catalunya Central i es proposa al plenari municipal l'adopció dels acords que segueixen. 1. Instar el govern de la Generalitat de Catalunya a facilitar la itinerància del servei trans de la regió sanitària de la Catalunya Central i de tot el seu equip professional per atendre en un centre d'atenció primària de la ciutat de Vic les persones trans de la comarca d'Osona amb la intenció de garantir-los un servei proper i de qualitat. 2. Instar el govern de la Generalitat de Catalunya a difondre la iniciativa i a informar del nou servei trans itinerant a la regió sanitària de la Catalunya Central els diversos serveis a disposició del col·lectiu trans. 3. Notificar l'acord a la Conselleria de Salut i a la Conselleria de Feminisme i Igualtat de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, al Consell Comarcal d'Osona, a l'Associació Tal Com Som i al Consorci Hospitalari de Vic. Des del nostre grup municipal presentem aquesta moció per tal d'oferir una atenció sanitària de qualitat i de proximitat a les persones del col·lectiu trans. Fins ara s'havien de desplaçar a altres territoris, primer a Barcelona i després a Manresa, i d'aquesta manera es proposa que el servei tingui caràcter itinerant i pugui atendre les persones a la ciutat de Vic, tot donant una atenció de qualitat i despatologitzant la transsexualitat. Així doncs, demanem a tots els grups que hi voteu a favor. Bé, com molt bé diu el CatSalut, és un servei que inclou acompanyament i atenció a les persones, atenció mèdica, quirúrgica, psicològica, social, persones trans amb malalties cròniques, gent gran, persones immigrades, treballadors o treballadores sexuals, contextos de privació de llibertat, atenció als menors trans i al seu entorn familiar, formació i conscienciació dels professionals de la salut a partir de la visió i valors d'aquest model, protocol consensuat i en participació de les entitats de les persones trans.
Tot això és tan important que potser més que itinerant estaria bé que fos fixa a la capital de la comarca d'Osona. Però de totes maneres votarem a favor de la itinerància del servei trans a un centre d'atenció primària de la ciutat de Vic. Bona tarda de nou. A veure, nosaltres també votarem a favor, encara que voldríem anar una miqueta més enllà també. Històricament, les institucions de la societat s'han articulat i reglamentat sota un discurs heteronormatiu on l'heterosexualitat s'associa al concepte de normal i desitjable socialment. Així, en base a prejudicis socials apresos, es discrimina i denigra els qui estan al marge d'aquesta normalitat i augmenta la possibilitat que es violin els seus drets i la seva dignitat. Això afecta diferents àmbits de la vida quotidiana on s'inclou la salut de les persones LGTBI. El 25 del 10 del 2016, el Departament de Salut va posar en marxa un nou model d'atenció a la salut de les persones trans, model que en aquells moments es va dir que era pioner a Europa. El model parteix del principi que les persones trans no pateixen cap patologia i, per tant, l'atenció de salut en la transició cap a la identitat sentida no podrà ser, en cap cas, a partir de l'acreditació d'un diagnòstic clínic. Aquest nou model d'atenció millorarà molt qualitativament el dret a la salut de les persones trans. El sistema públic de salut és per a tots i totes i per ser igualitari ha de ser sensible a la diversitat de les persones des de la perspectiva dels drets, deia el conseller d'aquell moment. El nou model es centra en les necessitats i les expectatives de la persona trans, en la seva autodeterminació, la seva autonomia i en un procés de decisions compartides. Alhora garanteix l'accés segur al tractament hormonal i l'acompanyament d'aquestes persones i del seu entorn en el procés de transició. De manera general, l'atenció a la salut de les persones trans durant la fase de transició es farà a partir d'equips multidisciplinaris des de l'àmbit de l'atenció primària i la salut comunitària. Aquests equips estaran formats per metges especialistes en atenció primària, en endocrinologia, en ginecologia, infermeres i infermers, especialistes en psicologia clínica i en treballadors socials. I en el cas de menors, a més, hi hauran d'haver-hi pediatres i endocrinòlegs pediatres. Evidentment, fins a aquell moment, l'atenció a la salut de les persones trans es concentrava a l'entorn de Barcelona i es va crear el CAP Numància per atendre aquestes persones. I es va dir que el desplegament territorial aniria sent gradual i tindria en compte criteris objectius, que serien sobretot la demanda específica des dels territoris i la disponibilitat d'equips de professionals degudament formats en l'atenció a la salut de les persones trans. En l'àmbit hospitalari es continuaria tenint a la unitat d'identitat de gènere de l'Hospital Clínic. Des de llavors, en aquests 6 anys, només s'han desplegat. Hi ha el CAP Numància a Barcelona, el CAP Bages i una a cada capital de província. Evidentment, donarem suport a aquesta itinerància mentre no segueixi el desplegament d'aquesta instrucció, que és la 14-2017 d'atenció a les persones trans, i que les persones puguin ser ateses en el seu lloc habitual com les altres, ja que crear llocs específics o itinerants o coses és estigmatitzar-les i pensem que tothom ha de poder ser atès en el lloc més proper. Gràcies. Hola, bona tarda. L'any 2018 es posa en marxa el nou servei de salut trans a la Catalunya Central. Això sí, el centre d'atenció es situa a la ciutat de Manresa, tot i que la moció proposa que el centre evolucioni cap a una atenció itinerant entre centres, des del nostre grup volem fer-hi un apunt, ja que si la intenció és donar un servei de qualitat i pròxim, creiem que com a mínim aquest servei s'hauria de poder rebre a nivell comarcal. Aprofitant també per denunciar que cada cop més s'estan derivant més serveis sanitaris a Manresa, a través del Servei Català de Salut de la Catalunya Central. Per tant, hi donarem suport. Gràcies. Posem el punt a votació, doncs. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. Següent és donar a conèixer al ple les actes de la Junta de Govern local aprovades a les sessions del 21 de febrer, 7 de març, 14 de març. Es dona a conèixer al ple els decrets d'aprovació aprovats des de l'última sessió plenària fins ara. Propostes urgents no n'hi ha cap. Pregs i preguntes. Bé, jo tinc dues preguntes. La primera és, voldríem saber si torneu a tenir a l'agenda el complex sociosanitari, si voleu tornar-lo a tirar endavant. I la segona és en quina fase està el procés de millora del mercat municipal i quan es preveu començar les obres.
Bé, la meva pregunta va relacionada al pla de l'Avinguda Pirineus. S'agradaria saber en quin punt es troba i quan es pensa fer la consulta als veïns. D'altra banda, tenim també de la moció que nosaltres vam presentar de l'ampliació del CAP, a veure si hi ha hagut moviments i quan es crearà la comissió que es va parlar de crear. Gràcies. Gràcies, alcalde. Nosaltres, des del nostre grup, voldríem veure si ens podríeu fer una valoració del Carnaval, de com ha anat i tot això. I després, una altra pregunta. Nosaltres voldríem saber quins criteris es fan servir a l'hora de pintar la senyalització a terra als carrers que recentment s'han asfaltat. Gràcies. Tenia una pregunta que és referent a la caseta dels jardins, amb el C de vidre a les parets, es veu tot i està, la veritat, en un estat bastant brut i deplorable. Aviam si podem fer alguna cosa en aquest sentit. I l'altra és una pregunta que vaig fer, si no vaig errat, fa 3 plens, sobre l'escultura llumínica del pont. No està funcionant, volíem saber per què i si es posarà en funcionament en breu. Núria, et volia fer la pregunta a tu, no sé si podré jo. Laringitis, constipat i Carnaval. Sé que és molt recent, que és dilluns després del cap de setmana, però volíem saber si havíeu tingut alguna valoració per part del Punt Lila de com van anar les 3 nits de festa. Merci. No? Ara, vale. La pregunta és, en el ple del 25 d'octubre de l'any passat vam presentar una moció per millorar l'atenció a la salut mental juvenil, que va ser aprovada per tots els grups. Us voldria dir, hem fet alguna cosa? A veure, en aquells moments vam dir que la pandèmia havia provocat una afectació transversal a tota la població, de forma molt extensiva ha generat un malestar emocional, però molt evident a la població juvenil. Una realitat incomprensible que els ha trencat les seves rutines, les seves relacions habituals i vincles, sobretot en una etapa de desenvolupament en la que el cos cobra una gran importància i l'absència de significat i relat en aquesta població provoca sovint que els malestars s'expressin i recaiguin en el cos. Nosaltres vam presentar aquesta moció ja que ens fèiem una sèrie de preguntes, que era quins són els efectes d'aquests 2 anys de pandèmia o en aquell moment que havia fet, com ha passat la pandèmia i l'adolescència, quins són els malestars que estàvem veient i vivint, quins abordatges s'estaven fent. Seria important veure què diuen els adolescents sobre el seu patiment i com els podem acompanyar. En la moció demanàvem un servei de suport psicològic dirigit a adolescents i joves per detectar i atendre això de manera preventiva, aquest sofriment. I nosaltres pensàvem que havia de ser un espai de proximitat que pogués donar una resposta especialitzada, àgil i immediata. Un espai que s'adeqüi més als hàbits i a les dinàmiques, per això proposàvem que fos el punt jove. No sé si des de llavors fins ara heu pogut tenir temps de fer alguna cosa. L'agraïment seria, doncs, volia fer un agraïment a totes les persones que van fer possible el Carnaval. Jo a les 6 de la tarda estava amb un grup de gent que tothom patíem a veure si realment el Carnaval tiraria endavant o no. Penso que el CACTA va fer va ser una valentia de dir tirem-lo endavant, que podíem haver dit els efectes de la pluja, doncs tothom a casa després de 3 mesos d'haver treballat, i penso que hem d'agrair a totes les persones que ho van fer possible i sobretot el servei de neteja, perquè l'endemà quan et lleves trobes els carrers que estan com eren abans del Carnaval i penso que això és molt d'agrair, a totes les persones que hi han treballat. I el següent agraïment que voldria fer és també a totes les persones que en aquests moments estan acollint gent que ha vingut d'Ucraïna i el prec seria que el grup que governa li digués a la consellera, a la senyora Tània Verge, que tant ens felicita perquè acollim, però que hi posin una mica de recursos, perquè fa un mes i no han vingut ni recursos, la gent continua encara amb dificultats per obtenir els papers i tota una sèrie de coses, i penso que tant la Diputació com el Govern de la Generalitat podrien fer un esforç, perquè al cap i la fi són la societat civil i els municipis que ens hem de fer càrrec sempre de les persones. Res més.
Bé, sí, jo avui no vull intervenir perquè encara em dec a la República de la Barriga i crec que no hauríem d'estar fent aquest ple, però bueno, ja que hi som aprofitarem per fer una pregunta. Fa poques setmanes vam veure que Torelló havia arribat per primer cop als 15.000 habitants i és un tema que des del nostre grup hem anat traient de manera recurrent, ja que creiem que és una tendència que pot anar a l'alça, perquè de fet no deixa de ser un efecte de país, com que els preus dels habitatges a Barcelona estan tan cars, fa que s'omplin als voltants de Barcelona i que va fent un efecte dominó que aquí també ens acaba afectant i cada cop més gent de fora de viure degut a que l'especulació de l'habitatge els està expulsant dels seus municipis i els seus llocs de residència. Torelló té l'oferta que té d'habitatge, sobretot pel que fa al lloguer, que és molt petita i reduïda, i vivim amb un POM aprovat a l'època d'abans de la crisi del 2007, vull dir, fet en plena bombolla immobiliària a principis del 2000, en què es preveia que Torelló pogués arribar als 20.000 habitants. Com a CUP això sempre ens havia preocupat, ja que si per sort no vam arribar als 20.000 habitants va ser gràcies, tot i que hi hem d'agrair poques coses a la bombolla immobiliària, i diem aquest gràcies perquè Torelló té poques zones que encara estiguin per urbanitzar i algunes d'aquestes el POM preveu que encara ho puguin acabar sent. I són zones que si no s'han acabat urbanitzant no ha sigut perquè s'hagin de preservar, sinó que han sigut perquè les immobiliàries van detectar que no els era rentable urbanitzar-les. Tenint en compte que hi ha aquesta manca d'habitatge, que cada vegada més la gent s'està movent fora de les ciutats i fora de l'àrea metropolitana i que aquí a Torelló els habitants van creixent a un ritme prou constant, era per demanar aviam com està el tema de la taula de mirar, ja no diem de fer un POM nou, que és un tràmit molt llarg, sinó com a mínim de poder estudiar quines modificacions es poden fer per poder posar límits i matisar tot el que es pugui del POM actual per evitar arribar a aquest Torelló de 20.000 habitants. I vaja, i estic fent la pregunta donant per suposat que no voleu aquest model de poble, però que de fet una pregunta podria ser si és que esteu d'acord amb nosaltres amb aquest plantejament de municipi o no. Moltes gràcies. Doncs comencem el torn de respostes. Comença. Van haver intervencions, però la majoria d'informacions i no hi va haver-hi res destacable, vull dir que estaven molt contentes de com havia anat i passarà l'informe més llarg, però la valoració inicial és bona. S'ha sentit o reproduïm? Vinga, la tindrà per passar l'altre. Pel que fa al Carnaval, dic que evidentment és una valoració molt en calent, que s'ha de fer la valoració a fons i que hi ha convocada la reunió de valoració el 6 d'abril. Allà podrem tenir temps d'haver analitzat tot i poder fer una valoració més a fons, però que estem contents de com va anar. Estem molt contents d'haver pogut celebrar el Carnaval. Creiem que Torelló necessitava, hi havia moltes ganes i s'hi havia treballat molt i estem molt contents d'haver pogut celebrar-lo malgrat la pluja, i creiem que la pluja en certa manera també va fer que fos un Carnaval més tranquil. En tot cas l'Eli us donarà més informació, però el David us donarà més informació, però també va fer potser que el fet que vingués menys gent i tot plegat tinguéssim un Carnaval en general potser més tranquil, no? I això ja patim a tots, vist l'experiència de fa 2 anys que tots patíem perquè hi haguessin baralles, perquè hi haguessin incidents o que la cosa després de 2 anys pogués ser molt explosiva. Potser la pluja, com a possible va ajudar que no ho fos tant, i la veritat és que va ser un Carnaval que es va desenvolupar sense grans incidents, sense grans problemes, que tot va anar molt bé, molt àgil, i pel poc que he pogut contrastar amb les entitats doncs estaven totes molt contentes dels 3 dies, de com havien anat els 3 dies.
amb en Xavi. Bé, dir que ho tornarem a preguntar al ple d'abril per quan s'hagi fet la valoració a fons i ens pugueu passar totes les dades. Gràcies. A nivell, per seguir amb el fil del Carnaval, a nivell de seguretat, el més destacable d'aquests dies, i segur que n'heu sentit tots a parlar, ja dijous ens hi vam trobar amb molts furts de mòbils durant les rues i tant pollassos, senyoretes com la rua del Carnaval. Dir-nos que va ser un fenomen una mica nou perquè no ens hi havíem trobat mai en tanta, que fossin tanta quantitat. Aquí Mossos el que ens va explicar és que a vegades el fet de coincidir amb altres carnavals més grans, aquesta gent anava a altres carnavals i no venia al de Torelló. El fet que aquest any fossin amb dates diferenciades va fer que els hi vam obrir un altre ventall de possibilitats, però sí que felicitar Policia Local i Mossos d'Esquadra perquè divendres a la nit es va detenir un dels individus que portava 12 mòbils a sobre, per tant almenys podrem estirar el fil d'alguns d'ells. La resta va ser amb normalitat, hi van haver incidents, hi va haver actes d'incivisme, però res molt destacable que no, al contrari, teníem un dispositiu de policia important i per tant tot dins la normalitat. I em sembla que en David té els números del CAP. Sí, pel que fa al tema de salut, també ho valorem molt positivament. Respecte a l'últim carnaval que vam fer, la gent atesa no va pujar molt. Les dades que tinc són del CAP, que al llarg de la nit es van atendre 15 persones. La majoria, com era d'esperar, era per intoxicacions etíliques i la resta per contusions lleus. El que sí que estem contents és que de les intoxicacions etíliques només 3 van ser menors i tenien 17 anys. Per tant, la feina que s'ha fet durant aquests anys de prevenció als instituts i això creiem que també ha donat fruit. I un apunt que crec que a nivell de salut mental, pel que fa als Pescallones va ser molt positiu poder celebrar aquest carnaval. I en principi això. Ara, evidentment que realment amb els anys que s'ha anat fent prevenció ha anat baixant. Abans ens trobàvem 40, 50 i 60 atencions en una nit i ara que hem passat a 17 o 20. El que passa que avui, ho estàvem comentant aquest matí amb gent de protecció civil, que moltes d'aquesta gent és gent jove i noies. Llavors dius, com és, no? Si us hi fixeu, molts d'aquests que han sigut atesos són noies. No ho sé, és que tolerem menys, segurament tolerem menys, el poc que bevem tolerem menys, no? Llavors, no ho sé, potser haurem d'incidir que les noies no poden beure tant perquè... Noies i de fora de Torelló. Vull dir que a vegades el treball no l'hem de fer no només de Torelló, sinó que també a nivell de comarca, perquè era des del CAP quan vam anar-los a visitar el que ens deien és que el que es trobaven és que molta gent era de fora de Torelló. Clar, la gent de Torelló ja té per anar a casa i la gent de fora de Torelló te les portaven al CAP perquè no poden estar al carrer. Llavors s'entén, però evidentment que la prevenció s'ha de fer tot arreu i els Mossos ja van a tota la comarca, perquè és que si no malament, si només féssim aquí Torelló, clar, ve molta gent de fora. Però és curiós que això, no? Suposo que és pel fet que les noies ho tolerem menys, no? I en menys quantitat ja, i possiblement siguin les primeres copes que prenguin o el primer que siguin, però bueno, ens ha cridat l'atenció perquè miràvem i dèiem pràcticament tots són noies, el que hi ha. Sí, no, la idea de la campanya és anar fent taca d'oli, no? I anar-les campant arreu de la comarca. Per tancar el tema carnaval, dir-te, Jordi, que a la reunió de valoració hi sou convidats tots els grups polítics cada any i que, per tant, no cal que esperis al ple d'abril que
que pots tenir la informació en vivo i en directe, no? a la reunió de valoració, i podeu participar com sempre. Llavors quedava el tema de la salut mental. Dir de manera que l'any passat es va fer un estudi per part de la Universitat de Vic a Manresa, el Descohort, i arran també de la moció, i que vam veure que hi havia dades que es cridaven l'atenció de Torelló. Era un estudi que es feia a nivell de, no sé si tot Catalunya o tot Catalunya Central, però no, em sembla. El que vam fer va ser demanar explícitament que aprofundissin en la realitat de Torelló. Era un estudi que vinculava també aquests temes d'estat d'ànim, aquests temes vinculats més a la salut mental, i el que vam demanar va ser precisament que intentessin furgar una mica per intentar que a veure si podíem trobar causes o podíem trobar alguna cosa que ens orientés cap a on actuar, per no anar donant pals de cec. I precisament la setmana passada vam tenir una reunió en què ens van fer el retorn, en què ens van explicar aquestes dades, i estem a l'espera de l'informe. A partir d'aquí podrem també encarar accions de cara a poder treballar aquests temes. És a dir, és un tema complex d'abordar, i el que hem fet primer, ja que s'havia fet l'estudi, va ser dir, ostres, doncs aprofundim-nos amb la informació de Torelló que volem saber, i el que podem fer és, quan arribem l'informe complet, us el farem arribar perquè també estigueu al corrent i el puguem anar treballant. Sembla que jo no tenia més punts o més preguntes. Roser, et podré explicar a mitges, em sap greu, però no tinc les dades concretes referent al mercat municipal. El que sí ja està confirmat és que ja es va licitar les obres de tot el que és la remodelació de la part elèctrica com a obres més importants dintre d'aquest any. Em sap greu no saber dir-te quin dia comencen aquestes obres, no sé si tu, Adrià, m'hi pots ajudar. No, bueno, sí que portar que l'empresa que l'ha guanyat és GIMAX 5.000, que això es va passar per Junta de Govern la setmana passada, que ho vam aprovar, i per tant en els propers dies el que es farà són reunions amb l'empresa, en aquest cas no sé si cal el pla de seguretat, bueno, sí, no cal, Montse. Però sí, han de portar el pla de seguretat, que tenen uns 15 dies, i llavors s'acabarà d'acordar la data més idònia per començar les obres. Un altre punt que ens quedava també és el treball que s'encarrega amb un estudi d'arquitectes per fer aquest pla de remodelació del mercat. Vull dir, això tampoc no sé donar-te ara la data, vull dir, és una de les interrogants que tinc, però sí que també a partir d'aquí ens queda treballar conjuntament també amb les parts implicades del mercat, una taula de treball, perquè també hi puguin aportar tot el que hem anat treballant aquest temps de com volem el mercat i les seves idees, de fer-ho tot conjunt perquè poder fer un projecte molt participatiu. Quan tingui dades més exactes te les podré confirmar. Sí, aquí afegir, perquè també aquest punt de la Mercè també ho portem des de la regidoria d'urbanisme, que ara actualment s'estan sol·licitant els 3 pressupostos per aquesta redacció del projecte, i en els propers dies la intenció és anar-ho per adjudicar i, per tant, començar el que comentava la Mercè. Llavors, Juan, respecte al que deies de l'Avinguda Pirineus, enganxes ben just els dies que estàvem acabant de parlar amb en Xavi amb la regidoria de participació ciutadana per definir una mica el calendari. És veritat que ara actualment des de la regidoria tenen oberts molts processos participatius i, per tant, s'ha intentat mirar un calendari que a ells els hi pugui permetre gestionar-ho tot, i la idea que tenim és començar a principis del mes de maig i durant tot el mes de maig fer el que seria una reunió informativa inicial, llavors una possibilitat de presentar propostes per part dels veïns de la zona, i acabant el mes de maig amb una campanya informativa i una votació
que preveiem entre el 23 de maig i el 5 de juny. És un calendari encara provisional que anunciarem el més aviat possible per tal de posar en marxa tota aquesta maquinària. Un cop el 5 de juny tinguéssim la votació, llavors ja encarregaríem el projecte executiu com a mínim d'un tram d'aquest de l'Avinguda Pirineus per poder ja aprofitar el màxim de pressupost aquest any i començar així les obres de l'Avinguda Pirineus. Perdó, sí. Estan previstes començar-la ja aquest any, dintre d'aquest any, les obres. Perquè si no marxarem ja no d'aquest any, sinó de l'any passat, o gairebé de l'altre. Vull dir que ja serien gairebé la legislatura completa. Sí, aquesta és la intenció, no serà fàcil. Ja t'aviso que veure obres aquest any ho veig difícil, que les podem veure començar aquest any. El que sí que és el gran objectiu nostre és que es puguin licitar aquest any i que per tant les deixem ja encaminades i que tot i que es vegin potser a principis del 2023 ja estiguin en pressupost 2022 i per tant comenci a caminar. No és una obra que està anant, com bé comentes, amb el calendari que s'està retrasant més del previst. També a nosaltres també ens agradaria poder-li donar més rapidesa, però tenim molts projectes oberts i hem d'anar fent pas a pas i l'equip de serveis tècnics treballa molt, però també hem de ser conscients que tenim moltes coses en el mateix moment. I llavors l'altra pregunta que tenia jo era el tema d'en Jordi Rossell, que comentava els criteris de senyalització dels carrers asfaltats. Aquí comentar que des de serveis territorials se segueixen manuals facilitats des de trànsit a nivell de les diferents mesures que ha de complir cada tipus de senyalització horitzontal i que en el reasfaltat de carrers s'intenta seguir la senyalització anterior a l'asfaltat, però de totes maneres un cop redactat el projecte es passen els plànols a policia, a la regidoria de mobilitat, per una última revisió i possibles millores a nivell de mobilitat. Anava a dir, m'havia descuidat la de l'escultura del pont. Revisarem perquè vam informar perquè tal que s'arreglés, però no sé per què no s'ha arreglat, per tant ho mirem. L'altra vegada que es va espatllar també vam fer arreglar, es va arreglar, aquesta vegada alguna cosa es deu haver encallat en algun lloc, ho revisarem i merci per informar-ho, per dir-ho. Bé, primer Juan, el tema de l'ampliació del CAP i de la comissió. L'ampliació del CAP, vam estar l'altre dia parlant amb Salut. El que ens van dir és que ara ens passaran exactament els metres quadrats de més que necessitaran per aquesta ampliació del CAP i llavors un cop ho tinguem nosaltres llavors ja farem els informes, els hi passarem i cedirem aquesta mica més de terrenys que ens demanen, que els tenim perquè tenim lloc allà a l'aparcament. Per tant, creiem que ja es torna a posar en marxa, que ja deixem el tema Covid una mica aparcat i comencem a treballar en aquest sentit. De quan es crearà la comissió? L'altre dia ho vam comentar a comissió informativa i vam creure oportú que fins que no s'engegui no tenia cap sentit crear una comissió perquè trobant-se per trobant-se no ho veiem necessari, és el que vam acordar una mica entre tots. Per tant, quan comencem a engegar de debò, si ho veieu oportú, creem aquesta comissió. Què més? La caseta del jardí, tens raó, Jordi, vull dir, tan bon punt amb la brigada quan puguem ens posem a fer neteja perquè no és de rebut que es vegi com està per dins. I pel que fa a Maria Àngels, el tema de la salut mental juvenil, tens raó, és una cosa que és prou urgent, però hem de reconèixer que de moment no ens hi hem posat. Fa poques setmanes el CAP s'ha incorporat al servei
de psicologia i ho volem treballar conjuntament. Doncs quan ens hi posem ja farem saber, però tens raó, no ens hi hem posat. Fa poques setmanes, no? Des del gener, des per 6 mesos. Sí. Si no ens hi afanyem ja haurà caducat, També tens raó. I jo ja vaig dir, quan el cap i la Montse m'ho va demanar, li vaig dir, Montse, si fem un bon projecte, si d'això podrem defensar que continuï. Però clar, si hi ha una persona 6 mesos i no es veu què ha fet, difícilment podrem dir que pugui continuar. I que ens haurem de posar entre tots. Anem treballant en diversos temes, però bueno, anem al ritme que anem. No puc enganyar. El meu. Perdó. Un moment. Queden dues... Faltant els temes de Marçal. No. Queden dues preguntes per respondre, crec, si no ens hem descomptat. Una és aquesta, la del complex sanitari. Ens demanàveu si ho manteníem a l'agenda. Sí, evidentment que ho mantenim. El que no mantenim, diguem, és la idea amb la que va néixer el projecte, que estava molt enfocat pensant en una construcció física d'un equipament com els que projectàvem abans de la pandèmia, i llavors tots els treballs que hem fet ens estan recomanant de replantejar-ho més conceptualment, i sí que evidentment acabarà traduint-se en un equipament físic, però que aquest equipament ha de ser molt més polivalent del que teníem pensat en un principi i encaixat amb un model d'atenció a les persones que ha de potenciar molt més les cures personalitzades i, si pot ser, a casa. Estem en aquest punt. Nosaltres creiem que el més prudent ara és recollir tota la informació, veure que els informes que s'estan redactant a nivell de les consultories i de la Generalitat i de Diputació, recollir-los i quan tinguem tota aquesta informació posar-la en comú i decidir entre tots com hem d'acabar concretant aquest equipament, que sí que és de les propostes que nosaltres portàvem principalment de manera important i destacada en el nostre programa, que la volem tirar endavant, però que creiem que en els moments que vivim s'ha de replantejar, estem en aquest replanteig, o sigui que la gent està en aquest moment de replantejament. I en quant a la idea d'aquesta possibilitat d'arribar als 20.000 habitants a Torelló, bé, no és una idea que tinguem, aquesta no, que la portàvem en el programa electoral. Sí és cert, però, que estem visquent un creixement sostingut, i per aquest tipus de creixement sí que veiem que s'hi pot apostar amb certa facilitat, perquè veiem que és compatible amb això, amb un creixement sostenible, i que mentre no posi en compromís el model de poble que volem tots, que és una societat cohesionada i vital i dinàmica, que no variï, diguem, la idea que tenim de poble, doncs ho podem anar mantinguent. En quant a fer un pas més i projectar el Torelló del futur amb un nou POM, és un tema que en aquest mandat no està previst, i que en tot cas sí que seria un dels temes que podríem afegir amb aquesta agenda que teníem per més endavant plantejar-ho entre tots. No, sí, que bàsicament que no és que ens agradi o no ens agradi o que estiguem còmodes o no amb aquest model de creixement, sinó que no depèn de nosaltres, i que el que el regula és el POM, i que per tant, vull dir que tant es pot disparar, frenar o continuar igual, indiferentment de que ens agradi o no, si el POM ho permet. I sí que és cert que un POM nou és molt, i que segurament ara que queda un any i pico de mandat no donaria ni temps de fer modificacions, però sí que segurament, bueno, al final hem de treballar amb mirada llarga i no amb mirada de legislatures i d'eleccions. I no estaria malament començar-nos-ho a plantejar i començar a estudiar, si més no, amb aquest punt, què podríem modificar i què no. Sí, comparteixo aquesta reflexió, i el que deia no és tant de si ens agrada o no, però en el sentit que sí que estem vetllant que el creixement que hi ha hagut aquests últims anys estigui en línia amb aquest model que crec que compartim tots. I crec que amb aquesta resposta sí que queda tancat el cicle de pregs i preguntes, i podríem passar a les informacions.
Passo jo directament. Bé, com que encara estem amb la República de la Barrila, jo aquesta tarda he rebut indicacions del rei Carnestoltes, que deia: bona tarda, torellonencs i torellonenques, jo, rei Carnestoltes 44è, obligo a tractar el punt del dia per al ple d'avui, d'agrair, ajudar i cuidar el teixit associatiu del nostre poble, que és el nostre futur. Gràcies per tot, cordialment, el rei Joan Colomer Casas. Dir que des d'aquí agraïm profundament la feina feta per les entitats, especialment, en aquest cas, per les entitats vinculades al Carnaval, Acte, Deixebles, el col·lectiu Pollasso, totes les colles carrossaires, i que com a equip de govern intentem ajudar-los, intentarem cuidar-los perquè això segueixi així, que com diu el rei, és el futur del poble, la vida cultural. Dit això, em sap greu informar-vos, però que aquest rei té les hores comptades, em diuen que està a punt de dinyar-la i per tant us convidem tots al seu enterrament dimecres, a l'enterrament de la sardina, que aquest com no serà la Quaresma, perquè ja fa temps que ja estem enmig, però que tindrà lloc dimecres i que tancarà aquest Carnaval de Terra Endins. Jo, en aquest cas, més que informació, també m'afegeixo els agraïments i, en aquest cas, com l'equip de seguretat i especialment a Protecció Civil, que és com a entitat i voluntariat han fet una feina impecable, i també Policia Local i Mossos. Seguim, doncs, amb les informacions. Sí, jo donar-vos dues informacions. En primer lloc, informar sobre la segona xerrada sobre la comunitat energètica de Torelló, que està prevista pel proper dimarts, dia 5 d'abril, a 7:15 del vespre al foyer del Teatre Silviano. Els punts a tractar seran els 10 socis fundadors, el grup motor, que hauria de ser d'unes 5-6 persones, i el nom de la cooperativa. Informarem directament a les 154 persones que han respost al qüestionari que vam llançar per persones interessades, però també es farà comunicació per xarxes socials per si hi ha més gent interessada en formar-ne part. I l'altre punt són les subvencions de rehabilitació dels elements comuns, que en els pròxims dies informarem sobre la nova convocatòria, que serà continuista respecte a la passada edició, però augmentant el pressupost de 50.000 euros i incorporant també la subvenció per a la instal·lació d'ascensors i elevadors en habitatges, a més de les façanes, tancaments i obres de petita actuació d'obra civil per a la mobilitat reduïda, ja subvencionades en el 2021. Es repartirà díptics casa per casa i també s'informarà a la web i xarxes socials habituals de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Bé, finalment hi ha 3 informacions des de l'alcaldia i una que ve des de la regidoria de Benestar Social i que també en donaré compte. Bàsicament informar que hi ha una trentena de persones refugiades de la crisi d'Ucraïna en cases a Torelló, que des de l'Ajuntament es fa la primera atenció des de serveis socials i que aquestes persones s'empadronen en el municipi i que s'escolaritzen i se'ls dona també via per poder tenir accés al sistema sanitari. Aquest matí mateix hem assignat 8 alumnes a les escoles de Torelló. Per altra banda, donar compte que qualsevol que és un procés que donem per tancat i que es continuaran incorporant refugiats en aquest sentit i que es farà aquest procés de facilitar al màxim des de l'Ajuntament perquè els alumnes es puguin incorporar als centres i en general es puguin incorporar al sistema sanitari. Ja informacions pròpiament d'alcaldia, informar de la posta en marxa aquest divendres mateix, 1 d'abril, del servei d'avançament d'aigua que a partir d'ara presentarà l'empresa pública Onaigua en comptes d'Agbar. Explicar que amb aquest canvi es culmina un llarg procés que finalment permet tenir la gestió pública i directa d'aquest recurs essencial
i destacar que Torelló està en línia amb els pobles que han recuperat la gestió municipal del servei i que ens aliniem amb els pobles que creiem en la governança i l'administració directa com una aposta per un model més democràtic i transparent. Des de Torelló, com a poble de referència en el servei comarcal que prestarà Onaigua, que és l'empresa del Consell Comarcal en la que precisament hi estem representats al Consell d'Administració, vetllarem pel bon desenvolupament de l'empresa i perquè el canvi es tradueixi des del primer moment en una millora del servei. Aquesta és una informació que ens plau molt de compartir, també com la següent, amb l'àrea de comunicació. Ens alegra molt compartir les dades de l'última onada de l'informe Infoparticipa, que el Laboratori de Periodisme i Comunicació per la Ciutadania Plural de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la UAP elabora periòdicament. Avalua la transparència a partir de diferents indicadors que han d'estar contemplats a la web municipal i que en aquest cas ja ho ha fet a partir de la nostra nova web municipal. Es fan onades anuals als ajuntaments catalans. En l'onada d'aquest any 2022, publicada fa pocs dies, s'han establert 52 indicadors a complir, dels quals en complim 40, pràcticament un 77%. Per tant, el compliment de criteris de transparència del mapa Infoparticipa, el que representa un creixement de més de 30 punts en relació a la darrera onada. El motiu, com dèiem, és l'entrada en funcionament de la nova web municipal i la feina que s'ha fet des del Departament de Comunicació del Proveïment de Continguts. Cal destacar que aquest any la revisió ha estat més estricta que en anys anteriors i municipis que tenien un índex del 100% l'han vist considerablement retallat. Si fins ara, en comparació amb altres poblacions de la comarca, estàvem a la banda mitjana-baixa, ara ens situem a la banda alta, amb pràcticament els mateixos índexs que, per exemple, Vic i Manlleu, que també estan a l'entorn del 80%. A més, hi ha diversos ítems que, tot i complir-los, no se'ns han comptat, ja que s'han de publicar en un format concret. Ara com ara estem en contacte amb la institució que fa aquesta avaluació per tal de reformular aquests ítems i que pugui incrementar el nivell de transparència de Torelló en el mapa Infoparticipa. Estem pendents de revisar mitja dotzena d'ítems que confiem que es puguin comptabilitzar en aquesta mateixa onada. I ja per tancar les informacions, informar que la setmana passada vam tenir una reunió amb els responsables del territori del BBVA en els que es havia reclamat insistentment una resposta a la demanda veïnal del caixer al barri de Montserrat. L'entitat en aquest cas ens va comunicar que la resposta la lligaran al pla que s'està abordant de manera estatal per fer front a aquest fenomen de la falta de caixers en àrees urbanes com barris o en poblacions petites i que aquest pla que porta per nom Protocol Estratègic per reforçar el compromís social i sostenible de la banca, que s'està negociant entre les entitats i l'Estat, serà el que faran servir de referència per prendre la decisió. Per altra banda, però, vam tractar amb ells la possibilitat que es pogués donar servei dalt del barri en el futur espai TIC que hem de tirar endavant i en aquesta opció sí que s'hi van obrir i per tant en aquests moments se l'estan plantejant com a possible CaixaBank i BBVA i ens faltaria finalment parlar amb el banc de Sabadell per si també pogués acabar prestant aquest servei. Aquestes són les informacions que acabem des d'alcaldia, però també m'agradaria acabar afegint-me els agraïments i les felicitacions d'aquest Carnaval. Agrair la feina a tots els que ho han fet possible, les entitats i també a tots aquells que han participat des del punt de vista tècnic, incloent els de la pròpia casa, pels qual el Carnaval significa un esforç important. I felicitar, crec que ens podem felicitar tots per com s'ha desenvolupat la festa, per el bon nivell de participació en tots els actes i també, deixeu-m'ho dir, per l'empremta que deixen els visitants. Vaig tenir la sort, perquè és una sort, de poder fer d'amfitrió en els membres del jurat i aquest any, com que el Carnaval era amb dates diferents dels altres Carnavals, han pogut participar del nostre representants de Carnavals tan emblemàtics com el de Vilanova o el de Solsona i ens comentaven l'impressionats que havien quedat del nivell d'aquí Torelló en quant a les carrosses, les comparses, la creativitat i sobretot destacaven molt el que endevinaven que hi havia
darrere tot això, no? El fet de que la gent treballés conjuntament i que tot el que això portava en quant a cohesió i el fer poble. Per tant, una valoració molt positiva d'aquest Carnaval, que crec que això ens hem de felicitar a tots i, tal com dèiem abans, doncs, cuidar molt aquestes entitats que el tiren endavant perquè això tingui el millor futur. Moltes gràcies a tots i fins al proper ple.